Tercer Congrés de la Professió Mèdica de Catalunya. Renovem el compromís amb la societat. El metge que volem. Carta de la Societat als metges. Estimat metge, quantes vegades em curaràs les ferides que em faré al pati de l'escola? Quantes vegades em faràs riure a l'hora de les vacunes? Et fixaràs en com creixo i en quantes dents m'han sortit. I després et regalaré aquell dibuix que tant m'agrada. En els moments més difícils, sí que puc confiar en tu i em posaré en les teves mans. Sé que ho faràs amb professionalitat i compromís. I no tindré mai prou paraules per agrair-t'ho. Quantes hores passaràs mirant per aquell microscopi? Per trobar una cura al que em passa a mi i a tants altres. Quantes proves i errors superaràs per donar-me un altre futur possible? Quantes vides salvaràs? Quantes vegades ens trobarem a la teva consulta i em preguntaràs com estic? Seràs allà per escoltar-me i t'explicaré amb confiança què em preocupa. Faré front als moments d'incertesa amb la teva ajuda i continuarem endavant. Gràcies per explicar-me què em passa amb honestedat. Per oferir-me el teu compromís dia rere dia. Per l'entrega altruista a la teva feina. Per ser fidel als teus valors amb integritat. Per avançar cap a l'excel·lència. Gràcies per dedicar la teva vida a millorar la meva. Tercer Congrés de la Professió Mèdica de Catalunya.